Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo de TV Project. Al primer vídeo explico qui sóc i quines són les meves bases com a audiovisual. Avui toca respondre a la gran pregunta. Què faig exactament en el meu dia a dia en relació al meu perfil professional? La resposta ràpida seria que estudio producció, però la realitat és que ara mateix estic en plena missió per fer-me un lloc en el sector de la tele. I això no sempre és un camí de roses. Sabem que tot professional dedicat al sector audiovisual ha de ser polivalent i per això no vaig voler començar les pràctiques fins que vaig estar completament segur del que volia fer i on ho volia fer. Així que, acuradament, vaig mirar el llistat d'empreses de pràctiques a la pàgina web oficial del col·legi i vaig estar completament segur. 3CAT era la meva opció. Sense dubte, és un lloc ideal. Tinc les oficines de TV3 a prop de casa, tant les oficines de producció com la seu a Sant Joan d'Espí. És un lloc on realment puc explotar allò que realment sé fer. Així que em vaig posar mans a l'obra immediatament. Parlant amb el meu tutor i el meu tutor parlant amb 3CAT, vaig preparar un pack de presentació molt acurat. Un vídeo presentació, la meva disponibilitat horària per al segon quatrimestre i, evidentment, el meu portafoli audiovisual i currículum actualitzats. En ells demostro no només que sé organitzar, sinó que tinc una base tècnica en edició i so, a part de que tinc una alta capacitat per aprendre a utilitzar nous softwares audiovisuals ràpidament, cosa que m'encanta. I sabeu què? L'esforç ha pagat la pena. Aquest passat 4 de desembre em van trucar per una entrevista telefònica. Vam estar una hora xerrant i finalment puc confirmar que estic a dins. Ara mateix estic en aquest punt de nervis i emoció per començar el més aviat possible. La setmana que ve em confirmaran el meu horari definitiu. Hi ha dues opcions sobre la taula que defineixen perfectament el meu perfil híbrid. O bé entro entre setmana de matins muntant i editant vídeos, aprofitant els meus coneixements sobre Premiere i After Effects, o bé vaig en horaris de cap de setmana entrant a la part de producció. Sigui com sigui, el que faré ara és seguir estudiant i em prepararé per a aquesta nova etapa a 3CAT. Estic molt agraït i la veritat és que mai hagués pensat que podria ser possible. Gràcies per escoltar la realitat darrere del currículum i gràcies per acompanyar-nos al Tevi i a mi. Ens veiem al pròxim vídeo.